Hemos pasado de caernos a levantarnos, de la recesión al crecimiento. Sí, ya sé que poco crecimiento, pero ya hay crecimiento económico y más habrá en este año 2014. Esto lo dicen todos aquellos que nos ven desde fuera y también quienes nos ven desde dentro sin las anteojeras de sus prejuicios ideológicos trasnochados, como hemos visto en el reciente debate del Estado de la Nación. Va a ser la legislatura de la recuperación. Va a ser la legislatura en la que se habrán puesto las bases sólidas para el futuro de nuestro país. Ese es el balance que yo quiero hacer y estoy absolutamente convencido de que podré hacer al final de esta legislatura. Bona nit, professor. Bona nit, què tal? Es dona per al·ludit prejuicio ideológico trasnochado als que critiquen la recuperació. Bueno, jo d'entrada, aquí aquest senyor el que no entenc és com tenia que llegir això. És a dir, això, la veritat és que m'ha sorprès Però aquest senyor ho llegeix tot. Això tampoc no fem ara d'aquí. No, perdoni. A veure, ell ho llegeix sempre tot. Hi ha polítics que no llegeixen. És a dir, no és per dir això concretament, és que no ho entenc. En segon lloc, aquest senyor estava venent les eleccions de maig. Això està claríssim. Perquè aquest senyor se li podia contestar que la tassa de pobresa a Espanya ja ha superat el 25%, que la tassa de pobresa infantil està amb el 30%, que el Banc d'Espanya ha desmentit a l'Institut Nacional d'Estadística i els salaris han baixat al doble. És a dir, aquest senyor no té arguments. Això són paraules. Com aquella cançó, no? Words. Pues el mateix, és a dir, això són paraules. O aquella altra italiana, parole, recorda? Per exemple. És a dir, això no té consistència. Aquest senyor està fent un míting polític. On deia això? És que no ho sé. A Andalusia. Un míting polític. Presentava el seu candidat. Un míting polític. És evident que sí, però no deixa de ser el president del govern i per tant està dient que ell acabarà la legislatura dient que aquesta haurà estat la legislatura de la recuperació, no? Aquest senyor ara se tindria de posar el que ha dit avui, aquesta tarda, el senyor Gurría, el director de la OCDE a Bilbao. Se'n tenia de posar, aquest senyor ara. Bueno, li posarem després el que ha dit la senyora Lagarde, que diu enhorabona. Millor el senyor Gurría, que parla de la productivitat. Sí. Bé, de la productivitat en parlarem d'aquí uns instants, perquè resulta que el professor Niño Becerra avui ens vol explicar com cada cop és necessari un menor nombre de treballadors perquè les empreses guanyin més diners. Això a partir d'uns esquemes que estan molt analitzats en els Estats Units. Però aquí, sense que tingui cap valor acadèmic i per tant ja ens disculparà, hem fet també els nostres deures, molt casolans. I hem agafat el balanç de les grans empreses de l'IBEX, que han anat apareixent en relació a l'any passat aquests últims dies, i hem vist que totes les empreses de l'IBEX l'any passat van guanyar gairebé 20.000 milions. Però, en canvi, les empreses de l'IBEX tenen avui 110.000 treballadors menys que fa un any. A PAMS, Cristina, però abans. Bona nit. Hola, molt bona nit, Josep. Doncs bé, com sempre que ens visita el professor Niño Becerra, són molts els espectadors que a través de les xarxes socials es posen en contacte amb el programa per enviar-nos els seus missatges per ell. Per exemple, el Jaume Alba diu: per què els bancs encara no presten a Catalunya si és el 20% del PIB d'Espanya? La Montserrat Virgili li demana al professor una mica d'esperança amb el seu discurs. La Fonda Isart diu: es pot donar una devaluació de l'euro amb tot el que està passant? El Javier Balada: podria parlar el professor sobre els perfils o els sectors més necessaris pel mercat laboral a l'estat espanyol i quins ho seran en un futur? Ell ens explica, el missatge és molt més llarg, però no ens hi cap, que està estudiant i s'està plantejant fer una segona carrera i no sap per on tirar i li demana consell al professor. El Rubén diu: afectarà el precio del carburante, el tema de Crimea? També hi ha molts missatges en aquesta línia. Amb tot el que està passant a Ucraïna, com ens pot afectar a nosaltres? I el Lluís Torrents: donat que ja es veu que la crisi va per llarg i la bossa d'aturats i pobres no baixarà, creu que cal implementar una renda bàsica universal per tothom? Doncs bé, en la mesura que puguem li traslladarem al professor al final de l'entrevista. Efectivament, gràcies, Cristina. Aquestes preguntes queden pendents per ser contestades progressivament. Jo d'entrada em quedo ja amb aquell missatge que més que una pregunta era gairebé una súplica. Deia una mica d'esperança, professor. Una mica d'esperança. A veure, esperanza, ¿qué es esperanza? Tornar al 2006... Esperanza, por Dios. Sí. Esperanza és la presidenta del Partit Popular de Madrid, la senyora Esperanza Aguirre. A veure,
Esperança que és tornar al 2006, mai tornarem al 2006. Vull dir, aquella època daurada, entre cometes, que es va crear tot el deute, que ara estem arrossegant, això no tornarà mai més. Però fixi's una cosa, hem après tots a utilitzar el discurs políticament correcte que mai res tornarà a ser com era, com vostè molt bé diu cada vegada en aquest programa. Aquest discurs, per pronunciar-lo, ja l'hem après. Però tinc dubtes que haguem assimilat què vol dir aquest discurs, perquè les nostres reaccions sempre acaben sent contràries al discurs. En el fons, volem continuar tenint l'esperança de que les coses podran tornar a ser com havien sigut, més o menys. No. A veure... Està d'acord amb això o no? Sí, però no. Jo sé què he de dir per quedar bé, però en canvi jo em resisteixo a fer-m'ho meu. I jo penso que a mi les coses m'han de continuar o m'han de tornar a anar tan bé com em van anar. Perquè si no, i és lògic que així sigui per una qüestió purament psicològica, si no, a què em dedico? Què faig amb la meva vida? Any 2007, deixem de banda com es va aconseguir aquest número, deixem-ho de banda. L'atur arriba a Espanya al 7,8%, el nivell més baix que ha tingut Espanya. Per nosaltres, rècord de lo bueno. Avui a Noruega, l'atur és el 3%. En el millor moment d'Espanya, de l'Espanya actual, l'atur va ser el 7,8%. Avui a Noruega l'atur és del 3%. Punt número 1. Punt número 2. Aquest 7,8% és que no arribarem més. Bueno, a veure, en un horitzó de 1.000 anys no ho sé, però evidentment a curt termini no arribarem. Per què? Perquè per tornar a aquest, independentment del que digui el senyor Rajoy, per arribar una altra vegada al 7,8% d'atur, a Espanya es tindrien de tornar a fer 800.000 vivendes a l'any, i això és impossible. Punt número 1. Punt número 2. Els salaris a Espanya, en 10 anys, amb els darrers 10 anys, vull dir, del 1997 al 2007, van créixer poquíssim. En termes reals, el 0,4%. Els salaris no van pujar, no van pujar. El que van donar a la gent era crèdit. I la gent pensava que estava realment requete bien a base de crèdit. I, evidentment, això ha generat el deute privat. Això no tornarà mai més. És a dir, que els dos paràmetres que definien l'Espanya va bien, això no tornarà més. Però alhora també eren paràmetres falsos, o falsejats, no? Sí, però això ho estem veient ara. En el seu moment, Espanya va bé. No, és evident, és evident, és evident. I llavors, clar, el senyor Rajoy pot dir el que vulgui, però la realitat és que Espanya està on està. Espanya té el pes que té, Espanya pot fer el que pot fer, etc. I això ja ho van tractar a l'altre programa. És curiós perquè no ha tornat a dir-ho mai més el senyor Rajoy, això. Que les exportacions i el turisme li salvaran la vida a l'economia espanyola. Això no ho ha tornat a dir, perquè la tendència de les exportacions està baixant i en termes reals de la despesa per turista i dia està baixant. Amb la qual cosa, clar, vull dir, és que Espanya té el que té. Mentrestant, la senyora Christine Lagarde avui a Bilbao ha dit que Espanya ho està fent molt bé, però què li ha demanat el senyor Rajoy? L'escoltem. There can be no let-up in the reform momentum. The strong reform momentum that has served the Spanish economy well so far needs to continue. First one, not the easiest one, is the reform of the labour market. It needs to be deepened, not to the benefit of those who have a job, but in order to benefit all those who want to have a job. Sí, però... Més reforma laboral a benefici dels que volen tenir una feina. Sí, molt bé. A veure, primera cosa, per crear demanda de feina, per crear demanda de treball, ha d'existir aquesta demanda de treball. Per llei no es pot fer demanda de treball. Això que van aprovar al darrer Consell de Ministres, la tarifa plana, això no serveix absolutament per res si les empreses no necessiten feina. El que ha dit la senyora Lagarde, que això no s'ha traduït, però el que ha dit la senyora Lagarde, vull dir el missatge, és que Espanya, i això per altra banda ho ha apoyat el senyor Uría de l'OCDE, Espanya, les reformes aquestes estan apuntades a una reducció del salari, abaratament del comiat i, per altra banda, reducció de la prestació per atur. És a dir, crear una borsa de treball, una borsa d'oferta de treball brutal, i a partir d'aquí que qui necessiti vagi agafant. Quan necessiti, durant el temps que necessiti i el temps que necessiti.
Punto pelota. Això sí que s'ha acabat. És a dir, aquella imatge de la feina per sempre i a la mateixa empresa, i ben pagada i ben mantinguda, això s'ha acabat. Per descomptat. I anirem a un empobriment. És a dir, el missatge era aquest. I això que deia al final, de que qui tingui feina, qui vulgui feina, això és una entelèquia. Això és una entelèquia. O sigui, torno a dir, la demanda de treball existirà, serà la que calgui. La demanda de treball anirà lligada a una demanda de producte, de qualsevol producte, correcte? No. Per què no? No, perquè precisament la productivitat el que fa és substituir mà d'obra per capital. Miri, amb aquest gràfic realment és molt significatiu, perquè això és als Estats Units, perquè a Espanya aquests estudis no es fan. Però ho agafem com a referència. Sí, per descomptat, per descomptat. Perquè, en definitiva, és el model al que hi estem i cada vegada hi anem més descaradament. Per bé i per mal, d'acord? Que és el xoc, diguem que, el xoc racional que té Europa en relació als paràmetres més contundents del capitalisme yanqui, correcte? Sí. Molt bé. Bé, aquí tenim l'evolució dels pes dels salaris en la renda mundial. O sigui, això és el món. Va començar l'any 1970, que era l'època aquella fabulosa, la dècada daurada, van començar a créixer, van arribar a un màxim cap a l'any 78, 79, i a partir d'aquí van començar a baixar, i ara estem al 2011, això s'acaba el 2011, amb aproximadament el 65%. Sí, està dient que des de l'any 80 aproximadament al 2010, durant 30 anys, els salaris no han fet altra cosa que baixar, de mitjana, 10 punts. Sí, en el pes, el pes de la renda mundial. En el pes de la renda mundial. Això que ens està dient, que el treball cada vegada val menys. I com cada vegada val menys i es necessita menys treball, cada vegada es remunera pitjor. Però val menys perquè la tecnologia facilita allò que abans facilitaven les persones, és a dir, de fet, estem de ple en una nova revolució industrial. Tecnològica, diguem-li, no? Sí, el que passa és que això no és ràpid. Home, ja, estem parlant de 10 punts en 30 anys. Sí. Llavors, si baixem el nivell i ens fixem als Estats Units, concretament ara ja als Estats Units, aquí en aquest gràfic tenim la massa verda aquesta línia verda, és l'evolució dels beneficis de les empreses. Després d'impostos. Sí, exacte. Per tant, nets, per entendre'ns, ja? Sí, exactament. Quan ja s'ha pagat tot, què li queda a cada empresa? Exactament. O sigui que els beneficis de l'any 70 a l'any 2010... 11, pràcticament 2011, pràcticament. És a dir, han passat de 100 res, pràcticament, sí, 100 milions, més o menys, a 1.950.000 milions. Això són milers de milions. Però, per altra banda... El que passa que aquí hi ha una gran escalada des del començament del segle XXI, del 2000 fins ara. Sí, clar, i això... Excepte la caiguda per la crisi, suposo que aquesta baixada és l'esclat de la crisi, no? Sí, però això és només temporal i això, evidentment, després continua. Però, per altra banda, si comparem aquesta evolució amb el benefici per treballador, el benefici obtingut per treballador va passar d'uns $1.400 aproximadament a l'any 1970 a pràcticament 16.500 a l'any 2012. És a dir, què ha passat aquí? Aquí el que ha passat és que... És inversament proporcional. Bueno, a veure... Creixen els beneficis de les empreses, baixen els beneficis dels treballadors. No, el benefici per treballador també s'incrementa. El que passa és que l'escala està invertida, no? Llavors, com s'ha aconseguit això? Amb millor organització, amb inversió, i evidentment s'ha aconseguit també amb una reducció de l'ocupació. M'està dient, menys ocupació, més productivitat, i les empreses guanyen beneficis de manera rècord. Exactament. És això. O sigui que a les empreses cada dia els interessa més tenir menys treballadors. Sí, i més tecnologia, més capital. Més capital, clarament. Llavors, això queda totalment reflectit amb aquest gràfic. Aquest gràfic el que fa és comparar la relació entre els beneficis de les empreses que cotitzen en l'índex Standard & Poor's 500 amb la població ocupada. És a dir, els beneficis de les empreses
una altra vegada la crisi. El carbassa és el percentatge de població ocupada als Estats Units. Sí, exacte. I el verd són els beneficis empresarials. Sí, però de les empreses que cotitzen estan de l'Input 500, Sí, Vull dir, el benefici es dispara i a la població ocupada baixa. És a dir, què ha passat aquí? Què ha passat sobretot amb aquesta banda? Bé, veig que baixar més o menys es manté en relació als anys 50 del segle passat. Sí, hi ha una... Això és terrible. Sí. Més o menys. Més o menys es manté. O sigui que 70 anys després està ocupada la mateixa proporció de població, però en canvi no s'ha disparat el benefici de les empreses. Llavors aquí què està dient això? Que la productivitat evidentment s'ha disparat a base de millores organitzatives, a base de capital, a base d'inversió, a base de tecnologia. Clar, això a més té una altra lectura. Els països que no puguin fer això tenen una desavantatge competitiva. Clar. Per això nosaltres hem agafat avui els resultats de les empreses de l'IBEX 35 de l'any passat, que van guanyar 19.075 milions d'euros, gairebé 20.000 milions d'euros, i hem vist que, en canvi, aquestes mateixes empreses, durant el 2013, van retallar 110.000 llocs de treball. Bueno, a veure, aquí també estan incloses les jubilacions anticipades. D'acord, sí, totes aquestes coses van retallar, però les jubilacions anticipades no es van tornar a cobrir. Que aquesta és la història. És una reducció. Les llargues malalties, qualsevol baixa no s'ha tornat a cobrir. Per tant, és una reducció. Efectivament, les empreses de l'IBEX 35, que l'any passat van guanyar 19.075 milions més, van fer-ho amb 110.000 llocs de treball menys. Per tant, estem en la línia del que vostè deia abans. Òbviament, això què ha comportat? Que redueixen costos, que amplien marges, que hi ha més desinversions i menys provisions i reserves. Sí, però aquestes... Vostè vol remarcar això últim. Sí, exacte. Aquestes més desinversions, en realitat, aquí, això està més vinculat al tema del deute. O sigui, perquè aquestes empreses s'han reduït el seu deute. Com han reduït el seu deute? Per tant, està dient que avui són més sòlides, si han reduït el seu deute? Sí, però això... O sigui, a veure, perquè vostè fa unes preguntes... Vull dir, a veure... Què passa amb les meves preguntes? Sí, a veure... Home, si tenen menys deute vol dir que són més sòlides. Sí, però per què tenen menys deute? Perquè s'han venut coses que van invertir en elles. I per què van invertir en elles s'han venut? Perquè tenen deute i no poden pagar. És a dir, que, ojo amb això, És a dir, sí que són més sòlides perquè tenen més deute... Però també tenen menys volum, per entendre. Exacte, menys inversió. Més sòlides però menys volum. Exactament. I després, a la vegada, i això els reis són els bancs, van provisionar menys i amb la qual cosa el benefici va pujar. Però, bueno, és a dir, la idea és que es pot perfectament incrementar els beneficis reduint llocs de treball. I això als anys 50 o 60 era absolutament impossible. Absolutament impossible. Per tant, m'està dient que tenim mala peça al taler. Perquè cada cop hi ha més població i cada cop hi haurà més llocs de treball, o no, necessàriament? No, al contrari. Però canvia el concepte de treball i el concepte de buscar-se un lloc de treball. Sí, a veure, sí, però, ojo, a veure, l'evolució d'aquesta pel·lícula és que cada vegada l'atur estructural serà més elevat, cada vegada el treball serà més precari i cada vegada estarà pitjor remunerat. Per això connectava amb el que havia dit el senyor Guria, el president de l'OCDE, quan deia que Espanya el que s'ha de preocupar és de la productivitat. Això significa més inversió, molt difícil per a Espanya, i que els salaris han d'estar vinculats a la productivitat. Llavors, què li espera al treballador mig a Espanya? Reducció salarial. És a dir, empobriment. Perquè Espanya, com té una estructura de PIB que està basada en un valor afegit mig i baix, a la majoria d'empreses espanyoles no li surt a compte invertir. Ni invertir ni contractar treballadors amb alt nivell de qualificació per aprofitar-los, vol dir, vull dir, etcètera. Amb la qual cosa, clar, vull dir... Però aquí el que veiem també, i ara podríem utilitzar o extrapolar aquests gràfics dels Estats Units, és que, per tant, les diferències cada cop seran més brusques. Entre Espanya i altres països? No, dins de la pròpia Espanya, entre els executius o empresaris de determinades empreses i els seus treballadors. Llocs de treball d'alt valor afegit, sí, cada vegada la desigualtat serà més elevada. És a dir... Però un país on va augmentant la desigualtat és un país potencialment, com ho diré perquè no se'm digui alarmista,
potencialment en perill. Inestable. Molt bé, gràcies. Sí, a veure, sí, però jo amb la desigualtat, és a dir, a la desigualtat se li està donant molta importància i a mi m'agradaria matisar això de la desigualtat. Posarem un exemple molt senzill. Si en un país la persona que té una remuneració més baixa la té de 100 i el que té una remuneració més elevada la té de 50.000 o de 100.000, entre el més baix i el més alt hi ha una diferència de 100, no? 100%, 10.000, ¿vale? Si la persona que la té més baixa té una remuneració de 50.000 i el que la té més alta la té de 5 milions, la diferència continua sent la mateixa. Però, evidentment, no és el mateix cobrar 50.000 que 100. És a dir, jo per mi, el problema no és que el senyor Sánchez Galán, president d'Iberdrola, l'any passat guanyés 7,4 milions d'euros. Per mi això no és un problema, per mi això és una anècdota. El problema està en què els salaris a Espanya estan baixant. Els salaris més baixos. És que jo volia fer-li una consideració sobre això, admetent el seu matís. El problema no és que es mantinguin les diferències que hi han sigut sempre. El problema és que hi ha hagut temporades o èpoques a les quals semblaven que les diferències eren menors. I el problema és, sobretot, si jo, que ara només guanyo 100, n'havia guanyat 1.000 i ara ve vostè i m'està dient no, tu ara en guanyes 100, no havies d'haver guanyat mai 1.000, però els vaig guanyar, i a partir d'ara sempre més guanyaràs 100. Clar, jo no em conformaré, perquè jo sé què és haver-ne guanyat 1.000. Per tant, per què m'he de conformar a tornar al 100 de molts anys enrere o molts anys abans d'haver-ne guanyat 1.000? En primer lloc, perquè aquell 1.000 d'anys enrere era fictici. D'acord, molt bé, però jo ho vaig cobrar. No, que sí, d'acord. Jo ho vaig cobrar. El problema no és passar, de veritat, un moment, el problema no és passar de 1.000 a 100. El problema és que amb 100 estàs arrossegant un endeutament que vas adquirir amb 1.000 i no pots pagar. Aquest és el problema. Perquè a mi no em van dir que els 1.000 fossin ficticis. Bueno, sí, i llavors... I me'ls van pagar de debò. Per mi el problema que té aquest Foro Espanya que s'ha fet a Bilbao és que, i podem repassar tots els discursos, del deute privat no s'ha parlat. No s'ha parlat del deute privat. Però és la causa de tot. I és el problema, el deute privat. Deute d'empreses, deute de famílies i deute de banca. Aquest és el problema. El deute públic, bueno, qui més com menys es poden fer coses, però el problema és el deute privat. Llavors, un deute privat, el còctel és realment brutal. Un deute privat que està pràcticament estancat, barrejat amb un atur que no baixa, i barrejat amb una tassa de pobresa creixent, clar, això és un còctel que és mortífer. Contesteu les preguntes dels espectadors, que n'hi havia moltes, com per exemple la del Jaume Alba, perquè els bancs encara no presten a Catalunya si és el 20% del PIB d'Espanya? Perquè els bancs ara no estan prestant enlloc. És a dir, ara només de veritat, tenen possibilitats d'obtenir crèdit a empreses que es dediquin a exportar, però exportar de veritat, i en segon lloc que tractin sectors estratègics. Es pot donar una devaluació de l'euro, pregunta la Font d'Isard? Però a veure, una devaluació de l'euro en relació a què? Al yen, al dòlar? Vull dir, en realitat això es tindria de produir en relació a alguna moneda, és a dir, no en general. Pensem en el dòlar, no? A veure... Perquè és amb el que sempre s'està establint una relació. Sí, més que devaluació, depreciació de l'euro respecte al dòlar, jo penso que seria terrible, perquè entrar en una dinàmica, en una guerra de divises, seria realment molt dolent. És el pitjor que podria passar ara. Podria parlar el professor sobre els perfils o els sectors que més necessaris són pel mercat laboral i l'Estat, i quins ho seran en un futur? A veure, jo penso que, és a dir, necessaris, jo suposo que està vinculat en el tema, o està pensant aquest senyor, en el tema, o senyora, en el tema de... Senyor, Javier Balada. En el tema de poder trobar una feina... Efectivament, quines opcions tinc? Si m'he d'especialitzar en alguna cosa, en què creu vostè que val la pena que m'especialitzi? Doncs, a veure, enginyeries específiques, biotecnologies també,
i temes relacionats amb reciclatge, recuperació, rehabilitació, reparació, etc. Noves tecnologies, també? Sí, bueno, sí, amb això estic ficant tot el tema biotecnologia i... Parèntesis, vostè també és dels que creu que sobretot això s'ha posat de manifest a partir de la compra de WhatsApp per Facebook, que podem estar davant d'una bombolla tecnològica? No, home, no. És a dir, d'aquesta bombolla tecnològica, això és molt curiós, d'aquesta bombolla tecnològica, que en realitat no és bombolla, que es diu, bombolla va ser el dels anys 90, el d'ara es diu gaseosa, perquè no hi ha una bombolla única, hi ha diverses subbombolles, vull dir, ara es diu la gaseosa tecnològica. Vull dir, aquesta gaseosa, vull dir, s'està parlant d'ella des de fa ja temps, és a dir, l'any passat Facebook va comprar Instagram per 1.000 milions, tothom deia que estava boig, aquest senyor de Facebook, ara ja diuen que Instagram ja val 5.000 milions, és a dir... Bueno, però a veure, qui ho diu? Bueno, ja, sí, no, però el que dic... Ah, ho diu ell, doncs molt bé que ho digui, però hi ha algú que els hi vol comprar? Bueno, el problema està aquí. No digui el problema està aquí com aquell que sigui una cosa menor, perquè ja ho he pres de vostè, aquesta és la relació causa-efecte. Ell pot anar dient que això val tant. Si ningú no els hi vol comprar, allò no val res. Bueno, però és que aquí hi ha un altre vessant. És a dir, ell va pagar per Instagram 1.000 milions. Està obtenint rendiments per 5.000? Aquesta és la pregunta. I vostè què creu? Segons ell, sí. Ja està, però... A veure, no ho sé. Però tornem a veure, torno a preguntar, si no hi ha... És com la pregunta de l'euro devaluat en relació a què? Doncs això és en relació a què? Val això, en relació a què? Qui ho vol comprar? El negoci, no, és el negoci que pot fer. Com evoluciona el negoci? Sí, que pot fer, però també es pensava el Pocero que faria un gran negoci fent aquell poble sencer allà a Toledo, no sé on. Ell ho va fer, el negoci. Ell ho va fer. Ell ho va fer, el negoci. Sí, però ja tenim el que la meva àvia en deia l'empantano, no? 100.000 pisos que no van destinats a res ni a ningú i un poble fantasma. Sí, però ja no estan, perquè, per exemple, el Santander i el Sabadell, que estaven molt ficats allà, van sortir, Es van vendre els pisos, No, ja, però bueno. ¿Afectará el precio de carburantes el tema Crimea? Però el tema d'Ucrània, vull dir, ara que surt el tema aquest, jo personalment penso que no passarà absolutament res aquí. És a dir... És un pols. És un pols perquè el senyor Putin pugui renegociar, com ens deia avui Lluís Basset, la presència de la tropa russa, de la flota russa al Mar Negre. Sí, a veure, Ucrània ja d'entrada, ara no estic parlant del segle XIII, Ucrània avui dia és un invent, vull dir, perquè és una república que està al mig entre Europa i Rússia, té una part russa, una part nacionalista... No només una part russa, una part que és l'essència de Rússia. No, sí, però no parlo només de Crimea, parlo del Donetsk, etc., tota aquella part. Llavors, clar, aquí hi ha un tema... És a dir, jo per mi, la solució millor que s'ha donat per al tema aquest d'Ucrània ho ha fet Alemanya, que ha ofert un model federal. Jo penso que és el que té més lògica. I a partir d'aquí, ara, de cara al petroli, jo no penso que tingui això una incidència. I de cara al gas? Però el gas és una altra història. Perquè el gas ve de Rússia i passa per Ucraïna i abasteix el 30% de gas de la Unió Europea. Sí, exacte. I a la vegada, Ucrània està important el 75% del seu gas de Rússia, del gas que necessita. Amb la qual cosa, clar, aquí... A veure, és que jo penso que el que va ser un error de base és oferir una cosa a Ucrània passant de Rússia. Et refereix ara a Brussel·les. Sí, exacte. Vull dir, és a dir, per parlar amb Ucrània s'ha de parlar amb Rússia, perquè els vincles que hi ha, els links que hi ha, són indestructibles. És a dir, des del segle XVII, Ucrània està connectada a Rússia. Llavors, clar, s'ha fet un follon que ara desfer-lo serà important. Donat a Lluís Torrents que ja es veu que la crisi va per llarg i la bossa d'aturats i pobres no baixarà, creu que cal implementar una renda bàsica universal per a tothom? Això per descomptat. És a dir, a veure, precisament el doctor Daniel Raventós, que és la persona que més sap del tema aquest, o una dels que més sap a Espanya d'aquest tema, m'ha enviat un article que darrerament han publicat, on ho explica perfectament. És a dir, la renda bàsica s'ha d'implementar sí o sí. Sí o sí. És a dir, és l'única opció que tenim per evitar, independentment del que digui el senyor Rajoy, per intentar evitar la pobresa que està avançant. És a dir, és absolutament imprescindible. I la podem pagar? Sí, es pot pagar, es pot pagar.
realment es pot pagar. Evidentment, a canvi que es deixin de gastar els diners en altres coses que puguin ser considerades més supèrflues, o purament supèrflues, directament supèrflues. Sí, però és que no cregui, perquè en el fons aquesta renda bàsica és una redefinició de l'IRPF, és a dir, no s'han de fer grans salaraques per obtenir aquesta renda. Però imagini's com va vendre el senyor Rajoy dimarts de la setmana passada el fet que baixaran els tipus i que passaran a ser molts més els que no hauran de fer la declaració de renda, total són 1.000 més dels que hi ha fins ara. Perdó, és un punt i això tampoc no són tantes persones més. Perquè aquest senyor està venent propaganda política. Aquest senyor està venent propaganda política, que al maig hi ha eleccions. Sí, ja ho sé. Llavors està venent la seva pel·lícula. Però es corre molt risc si es ven una pel·lícula que la ciutadania no només no percep, sinó algun dia pot veure que no ha sigut realitat. Però la gent oblida. La gent oblida en una fase... Vostè creu que estem ara en una fase com per oblidar? Estem en una posició com per oblidar? Sí, tinc els meus dubtes. A veure, jo penso que com hi ha molta gent que ho està passant molt malament, amb la qual quan arribes a una situació tan dolenta, un millorament, encara que sigui d'un punt, ja es pot vendre, evidentment, traslladant això al futur, no? És a dir, i no oblidem que l'objectiu és arribar a la tardor, arribar a novembre, quan es publiquin les auditories del Banc Central Europeu. Un altre tema que a Bilbao no s'ha parlat d'ell, les auditories a la banca, per exemple. Encara ens queda temps per poder-ho fer en aquest programa, en properes edicions. Professor, moltes gràcies. A vostès. Els deixo ara amb una pel·lícula que vostè la deu haver vist, és El president i Miss Wade, Michael Douglas i Annette Bening, i que... Una pel·lícula agradable. Una pel·lícula agradable, sí. I hi ha qui ha vist La llarga ombra, quan es va estrenar la pel·lícula, sobretot, de Bill Clinton. No en tant que president, sinó en tant que enamoradís. Ja. Correcte? Sí. Fins demà a les 7. Gràcies.